Què tal? Molt bona vesprada. En un marc incomparable, amb el penyal d'Ifac de fons. Sí, efectivament, és que avui estàvem en la Vila Joiosa, hem visitat un centre d'atenció primerenca, els nostres xiquets i xiquetes que tenen alguna dificultat en el desenvolupament i, bueno, i ara hem parat a dinar i a atendre-vos. I, des de luego, és un marc estupendo per a parlar de lo que estem parlant amb la nostra mare, al fons, que no volem, com acaba de dir el president, que sigui un símbol de mort, sinó que és un símbol de vida, de cultures, d'unió, com sempre ha sigut la Mediterrània, no? Quan va tindre coneixement el Consell o la seva conselleria de la gravetat d'estos fets? Bueno, nosaltres hem tingut coneixement a través, sobretot, de lo que publiqueu els mitjans de comunicació, de lo que feu públic, i, efectivament, lo que fa el Peixquer, Nuestra Señora Loreto, és respondre, primer, a la legalitat internacional, és que quan tu trobes una persona a la deriva en la mar l'has de replegar, i, segon, jo crec que també respon a aquest esperit que tenim els valencians i valencianes de donar acollida, de donar calidesa a les persones que en aquest moment estan fugint de la guerra, del terrorisme, de tortures, les dones que fugen de les mutilacions que els fan en el seu cos, les dones que fugen dels segrestos que fan per a violar-les determinats grups terroristes i, per tant, se tiren a la mar perquè això és millor que quedar-se on estan. I en aquest moment, qualsevol de nosaltres, si ens vegérem en aquesta situació, faríem el mateix. Agarrar els nostres fills i fugir. I, per tant, nosaltres entenem que en aquesta situació ens agradaria que algú ens obrira els braços i ens diguera vingau, intenteu una nova oportunitat, una nova vida en un altre lloc. I jo crec que la comunitat valenciana es caracteritza precisament per ser una terra d'acollida de gent hospitalària, de gent solidària, i este Peixquer i els seus tripulants no poden seguir tampoc en aquesta situació. I, per tant, com que la seva terra és una terra d'acollida, el que diguem és que torni este vaixell a les costes valencianes per a que puguem acollir a les persones que duen, aquestes 12 persones, però també per a que els tripulants del Peixquer puguen tornar a sa casa. Senyora Oltra, la Generalitat ha oferit el port de València per a que torni aquest vaixell. Si la resposta per part del govern de Pedro Sánchez, d'un govern socialista, és negativa, hi haurà conseqüències? Bueno, jo el que crec és que la resposta del govern d'Espanya ha de ser positiva, perquè l'alcalde de València efectivament ha dit que el port de València i la ciutat de València és una ciutat oberta al món i oberta sobretot a donar cobertura a la gent més vulnerable en aquest moment en el nostre món, que, com dic, fuig de les coses horroroses que nosaltres també fugiríem, i jo crec que en aquesta resposta que ha fet l'alcalde de València el govern d'Espanya hauria de donar l'autorització per a que este Peixquer, amb els tripulants valencians, amb les persones que han rescatat de la mar, poguera vindre ací. Estic segura que podem oferir-los una segona oportunitat després de les vides tan difícils que han tingut. I si no és una resposta positiva? Si no és una resposta positiva, jo crec que s'hauria de reflexionar sobre quines decisions estem prenent des d'un govern que vol representar precisament el millor que n'hi ha en la nostra societat, que és aquesta solidaritat, aquesta fraternitat, aquest pensament que les dones i homes d'aquest món estem agermanades i no se pot ser feliç envoltat d'infelicitat de la resta. I hauria de fer un pensament molt seriós sobre per què en aquest moment n'hi ha un govern al front d'Espanya que va ser precisament una reacció a totes aquestes polítiques de corrupció, de retallades, de no compliment dels drets humans, i la gent que vota sí a la moció de censura i, per tant, que Pedro Sánchez fora president, i que és una pluralitat molt ampla del Congrés dels Diputats, vota sí per a que les polítiques en aquest país canviaren. I això és el que ha de reflexionar el govern de Pedro Sánchez. Ha pogut escoltar les últimes declaracions del senyor Borrell sobre aquest assumpte? Sí, les acabeu de posar, les he escoltat. I què li sembla? I jo crec que, bueno, jo crec que en la vida
se pot contemporitzar, però en política n'hi ha un moment que s'ha de prendre decisions. I hem de saber del costat del que estem. Si estem del costat dels drets humans, del dret internacional, del dret a la vida de la gent, del dret a no ser torturats, del dret a no morir a mans d'uns terroristes, o estem al costat de persones que tanquen esta Unió Europea, que el que fan és llançar un missatge d'insolidaritat, de sálvese quien pueda, que normalment sempre són els mateixos, que són els que tenen els diners suficients per a salvar-se, veritat? Tenen que veure si estan al costat de forces polítiques que alenten el racisme, que alenten l'extrema dreta en Europa, o estan al costat de la democràcia i de lo que significa Europa. I Europa sempre ha sigut un espai de llibertat, un espai de benestar, un espai de seguretat i, per tant, un espai d'acollida i un espai de compliment del dret internacional. I nosaltres, en aquest moment, jo crec que ens hem de situar al costat dels drets humans, del dret internacional, que diu que esta mar està per a faenar, està per a disfrutar, està per a contemplar-la i no està per a morir simplement perquè Europa tanca les seues fronteres a les persones que fugen de l'horror. Vicepresidenta, ha parlat en les últimes hores amb el president Puig per abordar aquestes qüestions i l'oferiment del Port de València, i si és així, què li ha traslladat? Bueno, jo no, les agendes a vegades són complicades i no he parlat directament amb ell, però des de luego el president està al tanto de tota aquesta qüestió. Ell, de fet, i acabo de sentir també les paraules que heu posat del president, sí. I pràcticament hem coincidit sense haver parlat en la mateixa expressió. La nostra mar és un símbol de cultura, és un símbol d'unió, és un pont entre civilitzacions, és un símbol de vida i no pot ser símbol d'un cementeri de persones que fugen de l'horror i que se li estan tacant les portes. Per tant, jo estic en absoluta sintonia en aquest sentit, en el que acaba, a més, de dir el president, que, com dic, sense haver-nos posat d'acord, hem dit el mateix, perquè n'hi ha coses en les que no cal parlar abans per estar d'acord, i són les coses que tenen que veure amb la decència humana. Mònica Oltra, vicepresidenta del Consell, moltíssimes gràcies per atendre en este breu descans que té a Punt Directe. Gràcies. Gràcies a vosaltres.